Anem a estudiar quin és el concepte de radiant. Nosaltres, per mesurar els angles, normalment ho fem en graus. Per exemple, si ens diuen un angle de 90 graus, la major part de la gent sabem que és aquest angle, un angle recte. Si ens diuen que dibuixem un angle de 180 graus, això seria un angle de 180 graus. Habitualment, mesurem els angles amb graus. Però la forma de mesurar els angles segons el sistema internacional seria mitjançant radians. I aquí ja tenim un problema, i és que no estem habituats a mesurar els angles amb aquesta unitat. No solem, no diem amb el vocabulari habitual 3 radians, 4 radians, sinó que estem més acostumats a utilitzar 30 graus, 60 graus, etc. Anem a veure què s'entén per radiant. Suposem que tenim una circumferència. Més o menys. Aquesta circumferència té un centre. I això seria el radi de la circumferència, que va del centre a perímetre, a una part de, a un punt del perímetre de la circumferència. Doncs bé, què és un radiant? És un angle. Però quin angle és? Doncs si el radi mesura R, imaginem que si fos 2 centímetres, l'angle d'un radiant és aquell que, agafant una part de l'arc de la circumferència, mesuri també 2 centímetres. És a dir, igual que el radi. Aquest arc mesura igual que el radi. Doncs un angle d'un radiant seria aquest angle d'aquí. Això seria un angle d'un radiant. Per tant, un angle d'un radiant és aquell determinat pel radi, que prenem com a referència, un arc a l'arc de la circumferència determinat per aquest radi que mesura exactament igual que el radi. Dos radians seria el doble. És a dir, aquest angle serien dos radians i això vol dir que tot aquest arc mesura igual que dos radis. És a dir, tot aquest arc mesuraria 4 centímetres. Tres radians seria tot aquest angle i equivalria a 6 centímetres. I així successiva, i així successivament, i així successivament. Ara bé, hi ha una fórmula que ens determina el perímetre d'una circumferència en funció del radi. Anem a tornar a dibuixar la circumferència. Tenim una circumferència i tenim un radi. Recordeu que és el radi és el que va del centre de la circumferència fins a un punt de la circumferència. Doncs la fórmula ens diu que el perímetre, que és tota la circumferència, el perímetre, la longitud del perímetre, és igual a 2 pi r. Pi és el número pi, que és 3, 14, 16. 2 és 2 i R és el radi. És a dir, imaginem el cas d'abans, que el radi fos 2. 2 centímetres. Doncs si el radi fos 2 centímetres, el perímetre de la circumferència seria 2 per pi per 2. És a dir, 4 per 3, 14.
4 per 3, 12, 4, 40, 56. 12, 56 centímetres. Això és el que mesura tota la circumferència. Ara ens pregunten, i quants radians té aquesta circumferència? I hem dit que el radian és aquella part de l'arc que mesura exactament que el radi. En tenim una, en tenim dues, això seria un radian, això seria dos radians. Si el perímetre mesura 12,56, per saber quant val un radian, doncs un radian serà igual a 12,56 centímetres dividit, perdó, el número de radians, d'aquesta circumferència seria 12,56, número de radians, 12,56 dividit pel radi. I si us hi fixeu, això dona 6,28. Aquest 6,28 és el 2pi. Per què? Perquè si us hi fixeu, hem multiplicat 2pi per 2, que és el radi. Si 2pi multiplicat per 2 i el dividim pel radi, que és 2, ens queda que el número de radians de tota la circumferència, de tot aquest angle, que amb el sistema de mesura habitual serien 360 graus, en aquest cas és 2pi radians. Per tant, a quina conclusió arribem? Que 2pi radians equivalen a 360 graus. Aquest és la unitat de mesura del sistema internacional i aquesta és la unitat que nosaltres utilitzem habitualment. Si 2pi radians equivalen a 360 graus, és evident que pi radians equivalran a 360, això que està multiplicant, passa a l'altre cantó dividint, equivalran a 180 graus. Per tant, pi radians, que són 3,14, vol dir que quan tenim 180 graus, tenim 1, 2, 3 i una miqueta més radians. Un radian, dos radians i 3,14 radians. Bé, ara sabent això, doncs ja podem transformar graus en radians i a l'inrevés. Tornem a repetir el concepte, no perquè sigui complicat, sinó com que és, diguem, que no estem acostumats a utilitzar-ho. Tenim la circumferència, tenim el radi i resulta que un radian és aquella part de l'arc de circumferència, partint d'aquí, que és igual al radi. I tot un angle de 360 graus equival a 6,28 radians aproximadament. Perquè el nombre pi no és un nombre que té milions de decimals. Anem a veure, per tant, si 6,28 radians és tot l'angle aquest, que són 360 graus, mesurat en graus, resulta que 360 graus és igual a 2pi radians. I per tant, 360 graus dividit entre 2 igual a pi radians. Ara anem a fer una transformació dels graus en radians mitjançant factors de conversió. Anem a suposar que ens diuen que un angle mesura 30 graus. Tenim un angle que mesura 30 graus.
i em diuen que ho posi amb unitats del Sistema Internacional de Mesura d'Angles. Com ho faria? Doncs jo sé que pi radians és el mateix que 180 graus. Per tant, 30 graus, aquí ho vull convertir a radians. Doncs aquí poso radians. I aquí, què vull eliminar? Els graus, 180 graus. Per tant, això seria pi radians, 180 graus. Què és el mateix? 180 dividit entre 30, 6. I per tant, pi partit per 6 radians. Aquest és el procediment per passar de graus a radians. Més concretament, si volem especificar-la amb una xifra concreta, seria 3,14 dividit entre 6, igual 0,5233. Radians. Per tant, 30 graus equivalen aproximadament a una mica més de la, a una mica menys de la meitat d'un radian. És a dir, si un radian és tot això, 30 graus seria una miqueta més de la meitat. Per tant, el que és un radian quasi s'aproxima a 60 graus. Ara anem a fer l'altre procés, que consistiria en transformar els radians en graus. Imaginem-nos que ens diuen dos radians que ho transformi en graus. Posem dos radians. Què era eliminar els radians? Pues, doncs aquí sota poso pi radians. I aquí poso el seu equivalent en graus, 180 graus. Radian i radian se'n va. I per tant, 2 per 180, que és 360, dividit entre 3,14, això serà els graus de dos radians. Agafem la calculadora. Seria 360 dividit entre 3,14, número pi, igual a 114,64,96. Graus. Bé, i això és tot. Espero que hàgiu entès el concepte de radiant, que és la mesura dels angles amb el sistema internacional, quan R. Això és igual també a la mateixa longitud R, i això també serà, evidentment, R.